Els comerciants de la platja de Palma són testimonis dels freqüents robatoris en aquesta zona, com ens mostren amb aquestes imatges. Els lladres aprofiten les distraccions dels turistes i no tenen cap mirament a fer-ho al carrer en ple dia. Els comerciants de la zona estan cansats de veure com es roba als turistes. Pues la situación está bastante crítica, porque aquí los ladrones van y vienen como si estuvieran en su casa, cada año son diferentes y bueno, lo vemos a diario como no tienen ningún tipo de miramientos, abren bolsos, roban carteras, van por la arena, van por la acera, se meten en las tiendas, les da absolutamente igual si los están mirando, si no, incluso si les dices algo, te insultan y te atacan a ti. Ahir de matinada, precisament, la policia va detenir 7 persones. En molts casos queden en llibertat quan el robatori no supera els 400 euros. Asseguren que són lladres reincidents a la zona. Aprofiten quan el turista està distret o està de festa. Els lladres també actuen quan el turista jau tranquil·lament a la platja i deixa la bossa a la vora. Yo llevo 53 años en Playa de Palma. Ahora el robo en los comercios existe más. Turista que va distraído, que entra en una tienda, se relaja. Cuando está en la tienda, entonces el delincuente es cuando le abre el bolso y cuando roba el turista dentro de la tienda. En molts casos, aquests robatoris acaben amb un judici ràpid pel jutjat d'instrucció.